El Bernat, l'Enric i el Xavier, que jo no els vull treure molt temps perquè aporten moltes coses. Són, bueno, el Xavier és professor a l'Institut Freta i a més és enginyer de ponts. Ponts i camins. Bueno, jo he vist que més coses, eh? Però a més és un motivat absolut a nosaltres, o sigui, l'hem vist. En general tendeix a posar les coses bastant al límit, no? I a posar-les en joc i a veure què passa amb elles. Aleshores, jo crec que avui potser ens enfrontem, no sé què passarà. I després tenim aquí l'Enric, que treballa a la tesi de Creamat, que fa una feina increïble per l'educació matemàtica de Catalunya i que, a més, és una persona que, bueno, jo sempre que m'he trobat amb ell, és com que ell, el seu cervell ja està a mil. No? I com de sobte es planteja un problema de matemàtiques i no sé si són coses que sortiran per aquí una mica, però se'l veu allà treballant, processant, pensant, no? Per portar coses noves, com farà avui. I finalment tenim el Bernat Encotxea, de la Associació Catalana de GeoGebra, que també cada cop que ens hem trobat vens allà amb els pensaments matemàtics i de com portar-ho tot això al GeoGebra. Us recomano, per exemple, seguir-lo al Twitter i veure com, quines coses van apareixent per allà, perquè el GeoGebra, ja ho veurem avui, que és una eina indispensable per l'educació matemàtica, i amb la bombolla ens pot ser molt útil, donat que és una cosa que realment podem veure i que aquí podrem estudiar amb precisió, em penso. Aleshores, bueno, el deixo ja al seu taller i moltes gràcies. Se li projecta. Greu, no tens un connector. Ha d'apretar el botonet d'aquí. Pues és cosa. Bueno, va, som-hi. Us hem muntat un llibre en plan perquè aquí està tot pautat per intentar fer-ho a l'aula. O sigui que si voleu portar a l'aula, podeu portar-ho. Llavors, el que farem ara només és parlar dels 3 i els 4 punts. És a dir, només farem això en una hora. Només farem això, el que acaben de fer dels 3. Llavors, el que us proposem... aquí. Vale. El tema és que ens han fet spoiler a baix, com havia de ser, i ja ens han dit el que passaria. Però la gràcia dels nanos és preguntar-los i a veure què passa. I abans de posar-ho, sobretot, és a dir, conjecturar, i a veure com hauria de sortir. I llavors agafar paper, a posar els punts i dibuixar. Llavors fan diversos dibuixos. I quan ho posen a dintre, doncs... que se flipen, no? I de sobte no t'ho esperes, i llavors és intentar demostrar a veure què passa aquí. Veus que passa que hi ha un punt, que és el punt de Fermat, i llavors és estudiar els angles i estudiar-ho. Llavors intentarem una mica analitzar això que ha passat aquí, durant tota aquesta estona, i després posarem l'altre. La idea és fer mitjoret aquest i mitjoret aquest, a veure si ens en sortim. Vale. Nois, vosaltres talleu-me, que jo vaig com una moto avui. Aquí, en el llibre us hem explicat com... això ara hauria de funcionar aquí. Sí. Us hem explicat com es calculen aquests punts. És a dir, un cop hem fet això, és calcular aquests punts. Llavors us hem posat... que bàsicament tu tens un triangle, el que fas és... calcules el triangle equilàter en aquesta cara, i un cop tens el triangle equilàter, el que pots fer és unir el vèrtex oposat a l'altre. Un cop tens això, estic anant molt ràpid... són els nervis, eh? Va, tornem-hi. A poc a poc. Vale, construeixes el triangle equilàter. Això està explicat aquí sobre. I aquí també us expliquen quines eines heu de fer servir per anar calculant tot això d'aquí. Llavors us deixarem una estona perquè jugueu amb el GeoGebra. Suposo que, clar, alguns... qui ha fet servir el GeoGebra abans? Vale, alguns sí, alguns no. Perfecte. Llavors és perquè aneu provant això. La idea és... agafa un triangle qualsevol... el podem modificar, que és la gràcia de la geometria dinàmica, tenim el triangle equilàter, llavors hem de construir la circumferència que uneix aquests 3 punts, això es pot fer de diverses maneres, hi ha una eina al GeoGebra que t'ho fa directament, o el que podem fer és calcular la mediatriu entre 2 punts, mediatriu entre els altres 2 punts, i on es tallen és el centre, i llavors amb aquell centre pots fer-ho. Doncs tot això és una història que pots explicar i fer a l'aula. Després uneixes i tens a la intersecció donar aquest punt de Fermat. Llavors ja el tenim. Una altra manera que us expliquem aquí de fer-ho és calcular
els tres triangles equilàters que tenen cada costat, llavors unir amb els vèrtexs oposats i també trobes el mateix punt de Fermat. Vale? Llavors, el que us demanem ara és que ho proveu de fer. Comenceu a jugar. No, no podrem jugar molt, però és una mica la idea de com hauríem de fer l'aura. Expliquem una coseta, feu, i després anem continuant. Que això ara ho anirem a complicar una mica més. D'acord? Era això, no?, el que havíem de fer, nois? Sí. Perquè la idea és... La idea és que... Si aquest se'ns ha colat aquí dalt, perquè era això. La idea és que si tenim tres ciutats, doncs buscar quina és la carretera més curta per unir les tres ciutats, els hi fas fer dibuixos, llavors després ells que puguin treure diverses opcions. I ara el que farem és amb les planxes, o els hi fem fer les planxes, és a dir, ara us explicarà ell com fer-ho de les planxes, ho poseu en el sabó, veieu com fer-ho per portar a l'aula, allà ho expliques tu, i després ho aneu provant amb el GeoGebra. Sí, es tractaria de que muntéssiu això que us acaba d'explicar l'Enric, i que després ho comprovéssiu aquí, si us voleu gustar, us ensenyo com ho faríem. Ho muntéssiu després amb aquest material que us hem inventat, no? Perquè amb el GeoGebra, si l'obriu i col·loqueu els eixos i la quadrícula, veureu que podeu col·locar punts, el que es coneix amb el GeoGebra, si us podeu distribuir en cada taula que ho hagi fet, no? Podem posar punts on vulguem, muntar el triangle i després doncs, sucar-ho al sabó, ara veurem com ho muntarem aquí, ho sucarem al sabó i després comprovem que realment ens funciona, o sigui que el sabó busca la superfície mínima. No? Com hauríem de muntar això? Doncs així, amb aquests pals que són de gimnàs, si vols ho coneixeu, que van boles i llavors muntant de lliedres, etc. I amb aquests imants, són uns imants doncs, molt baratets de Neodymi, que són petitons i per tant no molesten poc. No? Quan vaig comprar, la directora del centre em va dir on vas tenir un baixet tan petit? No? Precisament perquè molesta poc. Llavors el tema seria, si us voleu costar més per veure, perquè ens posem al revés, la quadrícula l'hauríem de posar al revés, i veureu per què. Poso aquí l'imant, i després es tracta de... Pam, s'enganxa. Compte que si està polaritzat al revés us fugirà, llavors bueno, es mirarà una mica. En col·loquem un altre, no tinc això, en col·loquem un altre, n'hi col·loquem molts aquí, i el mateix. I així ho fem tres vegades, si és un triangle, quatre vegades si és un quadrilàter, no? Aquí, que no em fugi, a veure... No, ara està polaritzat al revés, així. Podem col·locar les coordenades que vulguem. El que és raro és que ho hem de posar al revés, per tant no ho estic fent bé, ja. Vaja. El plàstic ha d'estar al revés. Perquè després el girar-ho és quan queda del dret. Torno, poso... Ai. Aquest, ara els posarem a lloc. I aquest, el mateix, aquest així. No s'ha girat. Sí. Ara podem posar aquest a les coordenades que vulguis, aquest també, com vulguis. Fas el càlcul amb el GeoGebra i llavors, doncs, comproves això amb el sabó. Aquests són més fàcils de col·locar perquè senzillament els deixes anar i cauen, deixes anar i puf, ja hi va, aquest també, puf, hi va, no? I ara es tracta de... Aquesta planxa és més rígida, per tant es tracta de sucar-ho. Puc fer que aquí després poseu la taula? Sí, aquesta taula es pot muntar. Ho suquem, no? I ho entenc per la rígida, no? Movem una mica i aquí tenim, doncs, voilà. No? I comprovar, si ho fem amb GeoGebra, la quadrícula, que el tenim exactament aquí, en aquestes coordenades, no? Pot mirar la finestra algebraica si és per les coordenades, o es pot veure senzillament gràficament, es veu. El podries arribar a moure també, una miqueta. Això és el guapo, ara, és geometria dinàmica en directe, no? Pots moure i anar veient. Geometria dinàmica, però no amb el GeoGebra, sinó... Exacte, exacte, home. En món real, no? Això, tio, tio, no? Veus? Aquí se'ns ha mogut una mica, això, la companya que ja ho té, això. Bueno, t'has perdut un... Com ho fas, això, de l'energia, tu? Han d'estar les làmines, tio. Ara, no? Molt una mica, hòstia, doncs el millor que ho vaig provar a casa i tot, eh? Vale? Ja està, el tenim. Podries anar-ho movent i anar veient. També hi ha un cas en què, ja el comentarem quan arribi, en què tot això es trenca. Aquesta configuració es trenca, que és com passa una cosa. No saps quina cosa és o no? Deixa que experimentin, que ho descobreixin. Hi ha un moment en què això no passa, no? Aquest punt interior no hi és i ha de passar pels tres vèrtexs. Però això ja ho explicarem. Tant, ara mateix el que es tractaria és que ja ho féssim amb el GeoGebra, agaféssiu, aquí teniu les planxes d'aquestes, aquí teniu aquestes altres, i féssiu aquest muntatge agafant els pals i els imants que us calguin d'aquí,
i comproveu que va. I a conjecturar i a veure si el bromés o el bromenys, quan estem per la cultura, jo què sé, no ho feu. I com que tenim poc temps, us repartiu una mica la feina amb un grupillo, no? I un que sí. Faci una mica el sabó, que li ensenyi l'altre, l'altre que construeixi el GeoGebra i aneu fent. Vinga, ja! Vinga. Sí, pots tornar a posar l'adreça del llibre? Sí, però cuidado amb els plàstics que fa. Cuidado amb el plàstic que fas, has de ser de transparència que puguis imprimir, perquè el fotocopiador d'aquí vaig agafar fons, no? Va a fons i se va agafar allà. Perquè vaig agafar tapes de... això. Sí, el que m'hauries fer amb una base... Tu ets un crac d'aquests imatges, no te'n tenies? Sí. Però que tu tenies de bèstia gran. No, però si fos per a metà veritat, l'imat no t'ha portat res. Perquè fa així. Hi havia un que no havia anat a veure-ho, però ja està resolt. És que el problema que tens que la pel·lícula aquesta, si la deixes molt restant, però si la deixes, per crear... Pum! Ho heu posat al revés, eh? Sí, està al revés. Tu no els pilleu els dits, eh, Marta? Sí, sí. Sí, aquests són els dels humans, però aquests altres són els humans de neodidi. Us donem 7-8 minutets i continuarem. Però us volem explicar masses coses. El punt de Fernando té que ser amb els altres centres. Bona pregunta. Jo algú em va dir un dia que hi havia una web. Vols moure-ho? Si té una tienda dedicada a recollir tots els tipus de centres, però que n'hi ha. I te'ls pots inventar. I no ens pot haver-me des d'on. Uau! Epic! Que bueno. Què ha passat aquí? Vale, ara aquí ha passat alguna cosa, eh? Aquí els hi ha passat alguna cosa. Aquí els hi ha passat alguna cosa. Perquè si no... Ha trobat una cosa aquí. Aquí ha passat alguna cosa. Quan triem més segons com, ens peta la configuració. Molt bé. I ara també, si voleu, podeu fer foto. Si la passeu a l'ordinador, el GeoGebra et permet posar la foto i treballar sobre la foto. Que si teniu temps de fer-ho, feu. Si no, està explicat aquí en passos com s'ha de fer. Estem dient masses coses. Tu vols escriure coses aquí? Perquè t'ajudo a currar, perquè hi ha merda pissarra. És bastant resistent, el sabor. Com pots moure, encara està pitjor, aguanta. No sé, però no sé. El 5-0 i el menys 3 farà un 0. No, de la línia recta no. Home, clar, és que és el camí més curt. És el camí més curt. Quan és que tenim el problema?
No? O sigui, ara, si tu el mous per la línia, per exemple, anem a moure aquest per la línia, es mou el punt o no? No es mou, no? Tu pots moure per aquest segment i el punt està tan tranquil. És una bona deducció. Si voleu a la és curiós, no? Que tu pots moure un vèrtex i que el centre es queda ja tan tranquil. Cap on vols? Tu ara vols moure cap allà. Clar, clar, però, o sigui, perquè es fiqui, no? Quines parets tens? Fins aquesta i ara es posa l'altra. Aleshores, tu el que vols és que el punt apareixerà aquí. Per tant, vols moure aquestes parets cap allà. És que moure-ho és... té la seva cosa. Que guai. No. O el mateix... Quan trenques l'angle, que és lògic, tio. És tot amb un de fixa. No, potser de metall. Pots posar dos de fixa i un de mous. No, que a l'àlea baix. Abans. I això poden ser barres de metall. És que ho estava pensant perquè... O sigui, sempre convé que els pals aquests siguin el més fins possible. Sí, això ho va dir en Pepou, eh? Les estructures... Això que fas, no? La seva esprim. Clar, perquè... perquè si no, no connecta una banda amb l'altra. Clar, clar. Les... tu com independent. Sí, sí. Demà ens fa por ara què passa. Ah, sí. Ah, vale. Com ho teniu aquí? Ho has aconseguit de fer? Allò que massa perfecte. Si avances una mica, quan ja tens una mica d'aquí, veuràs que la configuració... Com ho teniu aquí? Quan has acabat tu, la configuració es trenca per passar. Ja s'ha passat. El mínim camí ja no és. Has de passar per aquesta ciutat. Aquí molt bé. Lo que me ha tocado. Sí, perquè ara hauries de... aquest punt està a l'aigua. Ah, sí, i ara el que pots fer és, quan construeixi la circunferència, com que aquests punts, ho fas al mateix en els altres dos. Com que ja has fet això, fa la circunferència, la circunferència, però passa per tres punts. Expliques en aquests tres, amb el triangle equilat. Aquest és el que heu construït. I ara aquest punt és el punt d'intersecció. I ara ells han de fer... No, però què passava? No, però és que passava. Si tu ara mou el punt... Sí. Si tu mou, mira què s'esquerra. Mira què li passa. 0,6, 0,1. Perquè va sobre un angle. Perquè ara... Sempre el... Yo no sé cómo se echó. Y ahora pues...
Sí, i és el recorregut diferent, sí, és que marxem amb el nostre Sé que us estava emocionant molt i que podem fer més coses, però hem de continuar perquè podem explicar. Continues tu, no? Sí. Vinga. A veure, el tema és una mica explicar per què passa això, no? I per què surt aquest punt deformat i això, no? Ja us, ja heu trobat que el que tenim... aquí en l'aplicatiu podeu continuar. Tot això és l'aplicatiu que tenim penjat al llibre de GeoGebra. Aquí ja hem trobat que, doncs, el punt mínim ha de ser aquest. En aquesta part, hi ha un aplet que... aquí hem fet la construcció aquesta que hem fet abans, de Fermat, no? Hi ha la suma de les longituds i en vermell hi ha la suma de les longituds vermelles, i ja està, senzillament. Podeu comprovar que si moveu el punt vermell, la mínima és quan estic aquí. Si ara que surto d'aquest entorn ja me'n vaig, no? I si vaig fora encara més, no? Per tant, seria una manera de comprovar amb GeoGebra, faig aquesta construcció, en què és dinàmic vaig movent, poso aquí la suma i quan sigui més petita l'he pillat també, tampoc cal fer que més construcció. No? Però el que ha fet ell és inventar-se un punt, calcular aquestes distàncies i les va sumant en aquí, suma els eixos, alt, i llavors vas veient la suma i comproves que justament el mínim està en el Fermat. Correcte, però passa una cosa que estàvem parlant abans aquí, no? Que si el triangle és d'una determinada manera, no ens funciona la construcció. Doncs ara mateix, si jo tingués aquesta configuració del triangle, ja puc comprovar que em sortiria les làmines, doncs, com aquests segments blaus, però si jo aquest triangle el deformés així, ja es veu, ja penso que es veu senzillament a vista, que el mínim recorregut seria el vermell, no el blau. Per què? Perquè el punt deformat ens queda fora, els angles ja no són de ser... Bueno, ja no és el que ha de ser, no? Que és el que ens ha passat, doncs, aquí. Aquesta construcció que han fet, el sabó només surt aquí. Perquè és més curt anar per aquí que no pas anar pel punt de Fermat perquè et queda fora del triangle. Per tant, si vols explicar tu, respecte a això, la configuració que havia sortit seria aquesta, que és un problema genèric, molt currat per l'Enric. Sí, el tema és que sí, el vermell seria el recorregut mínim, sempre fa 120. Vale? No sé si enteneu el triangle. I llavors, a mesura que vas acostant-te, fixeu-vos que l'angle va pujant i en el moment en què l'angle és 120 coincideixen i llavors desapareix i és més curt anar entre els camins, que és el que estàvem fent. Evidentment, si són alineats, doncs el millor és anar rectes. I llavors, clar, al canviar has de vigilar i has de tenir en compte que has de fer la construcció al revés. L'únic que té aquesta construcció és que té molts si passa això, fes això, si passa allò, fes allò. Però que hauríem de tenir en compte que canvia la idea, no sempre és el punt de Fermat. Ens hem explicat, sí? Algun dubte, alguna pregunta? No? Doncs pues ara et toca a tu, no? Uf, això és la demostració.
Vaig de pressa, eh? Sí, em vaig xular la demostració, és molt matemàtica, però m'ho xula. Temps, no. Bueno, aquí ho podem fer per passos o ho hem deixat així. A veure, la construcció que hem fet és aquesta, el tema és veure per què. Aquí queda com un ou, això és un cercle, que està deformada la pantalla, s'entén? El tema és veure per què passa tot això, no? De 120 graus, no? Són 120 graus tots, no? I a més, què vol dir que uneixo aquest i aquest amb un cercle i em dono aquí, no? Això per què passa, no? Doncs, mirem d'explicar-ho, no? Vinga, el que passaria seria el següent. A veure, si jo col·loco a dins d'aquest triangle, que és el meu triangle inicial, un punt qualsevol, i uneixo amb els vèrtexs, els he posat aquí de diferents colors, doncs, bueno, tindria aquest punt de format que no acaba de ser, no? Tindria la configuració que estic buscant, però no seria la mínima, no? Bueno, com puc demostrar que la mínima és la que correspon a aquesta línia? Doncs el que faig, ho veieu tots? Ho veieu tots? El que faig és, aquesta línia blava la giro 60 graus, la línia vermella també la giro 60 graus respecte a aquest centre, per tant em queda això, i aquí, per tant, em queda un punt que és aquest girat 60 graus, també. Per tant, això és un triangle equilàter, d'aquí el triangle equilàter. Val? Bueno, resulta que la suma de les tres distàncies, la blava, la vermella i la verda, què seria, doncs, la longitud d'aquesta poligonal? Quan serà mínima? Espera't, que tothom ho vegi. Heu vist? És que has fet el moment més difícil matemàtic, no? Ho veieu? És a dir, només tenim aquest triangle d'aquí, tenim aquests tres colors, i el que fem és girar això 60 graus, per tant, aquest també gira, també gira 60, aquest també gira 60, i hem construït el triangle equilàter. Llavors tenim que justament el vermell, el blau i el verd estan diguéssim, seguits quan era la suma que volíem fer mínima, no? Per tant, és el mateix fer aquesta suma que fer aquesta suma d'aquí. I quan passa? Doncs, quan serà la més petita? Doncs si vaig anar d'aquí a aquí amb una poligonal d'aquest tipus, la mínima distància, diguem-ne, que tots sabem que és la línia recta, no? Per tant, això passarà quan jo col·loqui aquest punt de forma que aquesta poligonal m'acabi coincidint amb aquesta línia recta. Per tant, el mínim recorregut ha de ser necessàriament aquesta distància. O sigui, les mínimes distàncies han de ser aquesta distància. Així traiem la mínima distància. I a més aquest punt ha d'estar damunt d'aquesta recta. Per això construïm aquesta recta. Correcte? I ara, per què ha d'estar damunt d'aquest cercle? Ostres, doncs això és una cosa... Coneixeu el concepte d'arc capaç? Tothom el coneix? Cosa que estudia dibuix tècnic, però que s'hauria d'estudiar matemàtiques. Jo no sé per què... El miro de posar una mica aquí. Ho heu de fer ràpid. Vosaltres sí que suposo que sabeu... Ho veieu tots? Suposo que sí que heu treballat que si jo agafo un cercle i munto aquest angle a partir de dos punts, aquest angle en diem l'angle central, no? Si jo ara agafo un altre punt dins d'aquest arc, aquest angle ha de ser la meitat que aquest. Això ho demostrem, però ens ho creiem, sí? Va. Bueno, doncs, això passa per aquest punt, però també passaria per aquest punt. Això també seria la meitat. I per aquest? També seria la meitat que aquest. Per tant, tots els punts d'aquest arc veuen aquests dos punts sota un angle que és el mateix. Doncs aquest arc és el que se'n diu arc capaç. Passa una altra cosa també, que és el següent. Que necessitarem també per veure què passa aquí, no? Que si jo agafo un punt qualsevol d'aquí sota, aquest angle també ha de ser la meitat que aquest. Pel mateix motiu. Correcte? Com que aquests dos sumen 360, aquest més aquest, 180. Són suplementaris. Sí? Molt bé, doncs què passa aquí? Aquí el que està passant era el següent. Fixeu-vos que, com que això és un triangle equilàter, encara que aquí la pantalla no ho sembli, aquest angle ha de ser de 60. Com que hem dit que això havia d'estar en línia recta, aquest és de 120. Si jo torno al moviment, aquest és de 120. Val? Per tant, aquest punt haurà d'estar en l'arc capaç de 120 graus. Però resulta que aquest arc capaç és precisament aquest cercle, que és el que passa per aquests tres punts. Per què? Perquè aquest angle és de 60. Per tant, aquest és el suplementari, que és de 120. Per això, quan traço aquesta línia, el punt de forma surt a intersectar-lo amb la circunferència, perquè justament aquest arc de circunferència és l'arc capaç de 120 graus. Per tant, els 120 graus i els 3 Una altra cosa és, a més, no sé si un rotllo més encara... Estàs anant de puta mare, és el moment més matemàtic. Bueno, clar, aquest és de 120, però aquests dos també són de 120. Podria ser de 140 i l'altre de 100.
Com ho podem veure, això? Doncs amb una propietat que a mi no se m'havia acudit mai, he estat un dia pensant-la fins que se'm va acudir, que és aquesta. Aquí tenim el concepte d'arcapàs, jo estimo que aquest punt, fixeu-vos que l'angle és el mateix sempre, no? No sé si es veu, sí que es veu aquí. De fet, la bisectriu. La bisectriu sempre passa per el punt central de l'arc oposat. Val? Però en la nostra construcció aquest és precisament el vèrtex del triangle equilàter. I aquesta recta, per tant, és precisament la que estem traçant. Per tant, aquesta recta ha de ser la bisectriu d'aquest angle. Per tant, aquell angle que feia 240, i torno, doncs queda partit amb dos angles iguals que són de 120. Aquesta ha de ser la bisectriu. Per què? Perquè passa pel punt central, que és precisament aquest. Per tant, aquests dos han de ser iguals, han de ser de 120. Clar, la demostració la faig ràpid també. Per què passa això? Doncs perquè fixeu-vos que si jo faig aquesta construcció, ja tinc inicialment això, aquest angle vermell és igual que aquest angle vermell. Per què? Perquè si faig aquesta línia que uneix, això em defineix un arcapàs que és doncs, el vermell, fixa-t'hi, aquest i aquest. Ara han de ser iguals i amb el verd passa igual. Aquest ha de ser igual que aquest. Correcte? Per tant, com que aquest triangle és isòsceles, perquè aquest és el punt central, doncs, per nassos, diguem-ne, que no són iguals, doncs això va ser la bisectriu, ja està, no? Molt bé, no? Ho entès o no? Per nassos, diguem-ne, no és pas una mica... Està aquí en el full, eh? Ja està, ja ho tenim. Per tant, sí, aquesta construcció ens funciona i ja està, no? Ja la tenim. Molt bé. Molt bé, acabem el triangle. Aquí ho teniu, tota l'explicació que us ha fet ell, la teniu aquí escrita. I creiem que, bueno, fins a un cert punt es pot arribar a explicar i entendre a l'aula, eh? Ja estan els vídeos penjats. Podem tornar-me a escoltar. Exactament. Ah, bueno, per veritat. Vale, ara anem a fer quatre ciutats. Vale? Pensem si anem de, volem anar unir Masnou a Calella, Sant Celoni i Mollet del Vallès, doncs quina carretera seria la mínima? Ah, clar, aquest és molt guapo, perquè ja han fet spoiler a baix, però aquest és molt guapo perquè és molt poc intuïtiu. El triangle encara d'allò, però és molt poc intuïtiu. Llavors és el tema donar-los els quatre puntets i donar-los opcions. I primer, individualment, comprovin, això ens agradaria fer-ho ara amb vosaltres, individualment a veure com s'uneixen els quatre punts, després entrar a grupillos i després ho compartim entre tots. I representar totes les opcions que surten, no? I donar veu a totes, que totes tenen les seves... Vull dir que ara ens podríem dedicar una estona a analitzar-les totes, no? Vull dir, perquè aquesta també té les seves avantatges, no? Perquè també pots unir més ràpid, però gastes més carretera, aquesta per què no? Eh? Aquesta, per exemple, és millores aquesta d'aquí, perquè li treus una, però clar, la distància entre aquestes tres ciutats és molt gran, però clar, si lo poso al mig ho milloro, etcètera, etcètera. Llavors també pots agafar i amb el GeoGebra sumar-ho i comptar-ho, si vols jugar, i que realment calculin que les distàncies són mínimes, etcètera, etcètera. Vale, doncs ara us deixem una estoneta més, no? Pel sabó, però no gaire. Ensenyar a fer la construcció amb 4? Bueno, o vols que conjecturin? Bueno, ja ho saben que surt, no? Perquè ho han vist abans. Però digues, digues, digues. Però la construcció amb GeoGebra no la saben fer encara. Ah, no, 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 encara no, encara no, clar. I estan les graelles allà, no? Com? Allà es poden descarregar la graella, no? Sí, la graella aquesta que ha fet en Xavier us la podeu descarregar. Bueno, doncs ara és... Proveu amb 4, a veure què us surt, i el que farem el mateix. Els ensenyo ara i que ho vagin fent, sí. Vinga, vinga. Doncs, com es calcula això en Fermat? El punt de Fermat. Però ara no és un punt de Fermat, són els punts de Steiner, depèn. Llavors, heu vist que, clar, si és un quadrat, tenim dues possibles solucions. Eh? Que quedi així l'H o que quedi l'H així torçada. Llavors, si és un quadrilàter, doncs no. Hi haurà una de les dues que serà bona. Llavors, el que heu de fer és molt semblant al que heu fet ara, eh? Està aquí posadet, com abans. Vinga. Posem els quatre punts, escollim dos costats, una, diguéssim, oposats, construïm el triangle equilàter com abans, unim els dos vèrtexs, fem la circumferència que passa pels tres punts igual que abans, i ja ho tenim. És així de senzill. Vale, i tenim que són 120 graus. Llavors, la gràcia és que si ho moveu, doncs podeu veure que passa el mateix. Doncs ara la idea seria representar això i a veure on hi ha els problemes i com fer-ho. Vinga, doncs, tant... El que no hem ensenyat abans així amb tots és el de la imatge. La imatge, vull dir que si voleu, també una cosa molt xula per fer amb els nanos és fer la foto vertical, llavors la puges al GeoGebra
que teniu l'opció, hi, hi ha un botó d'imatge en el... Tenim un joc no obert, no? Aquí mateix. Espera, jo... Aquí, la mania de cadascú. Jo tinc el clàssic. En aquí teniu l'opció d'imatge, pugeu la imatge i llavors la podeu col·locar i llavors podeu treballar sobre, sobre la imatge, llavors el que us surti en aquí. Vinga, doncs va, a l'ataque. Quina estona tenim ara? Quina és? Portem 35 minuts, però tenim... No sé si ens comencem més tard. Sí, a les 11:15 esmorzar. O sigui, encara tenim 10 minuts. 10 minuts, bon mort. Es podria... És que estava pensant això en la foto per pujar a la lluny. Sí. Era per l'hora. Amb aquest, amb aquest. Amb l'arbre de pissarra. Ah, molt bona idea. Molt bona idea. Estava pensant... Jo m'estava... Explica-ho. Una... La Ivona em proposa que el que podeu fer és assecar una mica un cop ho teniu fet i amb un retolador pintar-ho per fer la foto, perquè ella ha fet la foto i no, com que la bombolla no es veu gaire, també seria una idea. Amb un retolador de pissarra. Exacte, netejar-ho i amb un retolador pintar-ho. Per tant, estem a... Llavors aquí, i tenim l'opció... Una mica de paper, per deixar bé. No, però clar, passa el mateix. I has de començar amb el quadrat, perquè et passa la mateixa idea d'abans. Però encara més complicat, això sí que és una paranoia. Profe de química, un dia parlant de les estructures moleculars, pel 3D, i amb aquestes penes roses, i dius, hòstia, però és que se'n va molt el 3D, tio, se'n va molt, és massa complicat. Però volíem regular, perquè no ens hem agradat. Ara, el que us fa inventar, de si endevineu i el vols dar al punt. Sí. Exacte. Molt bé. Va, el diurà. Sí? Crec que sí. Com el 3 tinc clar, però amb el 2, no? Tot sabrà en Bernal. Perquè et veig aquí, no? Què tens ja? No, dic l'ordre amb què has de fer el teatre, el... Em deixeu dir una cosa ràpida, perquè si quan dibuixeu un triangle amb el geogebre o un quadrilàter, és molt important a l'ordre en què dibuixeu els punts. Si el dibuixeu així, esteu fent sentit antihorari. I aleshores el geogebre, que és el sentit per ell el bo, quan dibuixes un triangle a sobre o el que sigui, a sobre d'un costat, et dibuixarà bé el triangle. En canvi, si el feu en el sentit horari, que és aquest, aleshores quan el dibuixa cap endins. És una tonteria, però... Sempre hauríem de treballar amb el antihorari, sí, amb el antihorari. Però bé, no passa res perquè botó del pànico i ho torneu a fer. Tornem enrere i ja està. La mesa estable serà la despedida.
Hi ha dues configuracions possibles i no saps mai per on anirà. Fins que no hi ha totes les resistències. Ya costado, ayer estaba. El audio falla, comprar micros nuevos. Y ya me han pegado sola, no sé qué fe. Bueno, no, que tens la idea de jo, Oh, se'ns està acabant el temps. Oh. Vols explicar alguna cosa d'això? Sí, una recoseta ràpida també. No, no, ara ja agafem la veu i ja fem la recta final. I una última coseta ràpida. Ràpida, eh? Si voleu fer la cosa molt en 3D, aquesta funció és la suma, funció de les variables, suma de les distàncies als quatre punts. Vale? És a dir, la distància d'aquesta fórmula que coneixeu tots i totes, la raó quadrada, tota la pesca, vale? Això és una funció, la sumo totes i aconsegueixo aquesta funció. Aquesta funció, quan la veieu, és evident que té un mínim, que és el que apareix més o menys aquí sota, que no es veu massa bé. No és perfecta, però es podria fer, és una manera de visualitzar la suma de distàncies als quatre punts. Molt bé. Té una forma curiosa, és com... Vale? Però bueno, això ja és una mica... Però sí que és veritat que no és per ensenyar, perquè vegin que no és una cosa que és feta, sinó que és veritat que és així, doncs és... És curiós. Aquí teníem això... Aquí. Però són distàncies als 4 volts? Jo no posaré. És vale. 4, eh? Seria de 4, eh? No, perquè el nostre que està sumant són les distàncies. Cada distància és una distància. Aquesta és la mateixa idea. Vinga, va, queden 5 de minuts. Sí, i us expliquem el que queda. Ho sento, eh? Sé que tenim ganes de jugar i seguir construint, però l'únic que volíem és contagiar-vos de l'emoció de que aquí i pots treure molt de suc i unes quantes hores de classe. En aquí us hem, el que us hem preparat és el que us hem dit del recorregut, de jugar amb el sabó, el càlcul del punt com us hem explicat, el de posar la imatge i calcular el punt, llavors pots moure-ho. Aquí us hem posat els applets
igual pels 4 punts, si vols explicar-ho. Bàsicament el mateix que abans, però amb 2 punts interiors, ja està. Es vas movent i vas veient que el mínim és el recorregut blau. Però ara tenim el problema. Ara tenim un problema. El problema que teníem abans, dels 120 graus, ha quedat molt ben representat i es veia molt clar què passava. I podríem dir que està com resolt. Aquest segurament, sí, no sé si està resolt, però nosaltres no en... Bueno, diguéssim, quina és la condició? Aquí ara hi hauria un debat. Digues tu, va. Primer de tot, és que... O sigui, nosaltres estem fent aquests, no? Surto una mica de carius, però podríem haver fet aquests dos triangles. Quin val dels dos, no? Ah, 5 minuts. Quin val dels dos? Doncs la mínima distància fent aquests dos seria aquesta i la mínima distància fent aquests altres dos seria una altra. Tendiria a agafar el mínim dels dos, tot i que les configuracions van, no? I com ha dit en Pol, doncs, aniria saltant d'una a l'altra si li dones energia, no? I aquí és on tenim el problema que us dèiem. O sigui, depenent de com sigui el quadrilàter, doncs se'ns formarà una configuració o una altra, perquè ja heu aconseguit vosaltres, no?, petar la configuració una altra vegada, no? Molt bé, si jo faig aquest, la mínima distància serà la blava. Aquesta és la més petita, no? Ja està. Ara, a la que jo deformo una mica això, pam, ara mateix la blava ja no val. Ara valdria la vermella. O sigui, seria el punt deformat d'aquest triangle i a més aquest segment, que va directament de A a B. Quan passa això? Doncs passa quan, fixeu-vos, el segment EF no talla aquest costat del quadrilàter. La condició és aquesta. I no té a veure amb que aquest angle sigui més gran o més petit de 120. Senzillament un tema d'una cosa tallar l'altra. I encara hi ha una altra possibilitat, que és que si faig això, ara fins i tot, doncs el mínim és quan vaig directament pels 4 punts. No hi ha punts deformats de cap mena aquí. Però veieu que es complica la cosa, no? O sigui, has de deduir com, i això també pot ser un problema que els hi pots plantejar amb ells i obrir. I en plan, què està passant aquí i com? Perquè ho has vist amb 3, llavors ho pots passar amb 4, i sobretot la conversa aquesta d'estirar. I potser n'hi ha algú que encara està entenent el 3, però n'hi ha uns altres que se'n van al 4. Sí. Ara vindrà l'altre. La demostració. La demostració va ser una mica el mateix que abans, per tant, podré anar més ràpid. Si ho heu entès abans, doncs faig el mateix amb aquests segments, els giro, aquest angle de 60, per tant... Bueno, tot una mica el mateix que abans, però amb 2 punts, no? Aquest segment el giro cap allà, aquest segment el giro cap allà, no? El lila també, acabo tenint que això és triangle equilàter, també, etcètera, etcètera. Quina és la mínima distància? Doncs la distància entre aquests dos vèrtexs, el B1 i el B2. Si aconsegueixo posar això aquí, i això aquí, de manera que això sigui una línia recta, doncs tindré els 2 punts deformats, no? I la demostració va ser el mateix, una mica el mateix que abans. És el que ja he explicat abans. Per què hauríem d'estar damunt d'aquest cercle? Doncs una altra vegada pel tema de l'arc capaç de 120 i damunt d'aquest cercle el mateix. I per què aquests dos són de 120 i aquests dos també? Doncs perquè, com que passen pel punt central, torna a ser la bisectriu. Per tant, tots els angles han de ser de 120 igualment. No? I el interessant del que ha explicat en Xavier és ara quan ell movia, fixeu-vos que com a, jo moc només el punt, però fixeu-vos que el triangle fa com coses estranyes. Clar, és com està construït. Està construït que aquest segment giri 60 i el anar fent obligar en el GeoGebra que ho construeixi de la manera com ho hem fet, llavors es mou d'aquesta manera estranya, no és trivial. M'explico o no? Vull dir que és... Sí, sí, sí. Vale. Era el tema de 5 i 6 punts, no sé, era allò que feu, no sé, nosaltres hi hem pensat, és molt complexa, no? Ara, jo el que sí que se m'acudeix és, vols fer una carretera que uneixi 5 ciutats, però jo que sóc enginyer de camins, porto això, o això, amb 5 punts, vaig al col·legi de camins, ho suco, ho trec, i dic, mira, has de fer això, no? Clar, perquè em donen el mínim, les bombolles em donen el mínim, em donen la solució de com estalviar que vés fent carreteres, per exemple. Però sí que el de 5 punts... I la idea és que, com que és obert, doncs que siguin ells que facin propostes. Vull dir que tampoc no cal que els plantegem problemes que tenen solució o que estan resolts o que sap què passa. I amb la màgia de les bombolles, que veurà que va a buscar el mínim, doncs fer-ho, llavors no saps com fer-ho, i diu ell, poso el suc al sabó, un que faci 5, un que faci 6, un que faci 7, el de 6 potser passen coses estranyes, perquè si és un hexàgon hi ha 120 i 60 graus per allà, i és qüestió d'experimentar. I com que el tiempo se nos ha acabado... Pol no ens deixa més, no? No, però ha sigut un taller meravellós, o sigui,
Bueno, jo us animo a tots i a totes a seguir provant amb el GeoGebra, no? Els que ens estem iniciant, els que ja en sabem més, com realment és una eina potentíssima, i això que heu fet aquí és meravellós. Jo portava temps buscant una manera de fer-ho, o sigui que... estic contentíssim. I perquè realment és la geometria dinàmica aquí, que una de les grans poders de la geometria dinàmica, com han estat demostrant, no? És això de que pots jugar i veure com van canviant les coses. Aleshores, bueno, han ensenyat que, per mi, una de les coses que heu mostrat és com a les bombolles i en la seva relació amb el GeoGebra podem avançar des de primària, no? En aquest moment de veure com blanc, què passa quan vaig movent per la recta, pel segment, fins a coses que arriben a nivell universitari passant per tota la secundària. O sigui que això té un recorregut espectacular, per tant, moltes gràcies. I, si teniu qualsevol dubte o voleu preguntar o voleu saber alguna cosa, aquests són els nostres correus, tots xtec.cat, Bancotxe, Casta 56 i Xesparra. Vale? Molt bé. En principi deixeu més a mi no per res, sinó perquè estic jubilat i tinc una mica més de temps. Però per altra cosa, eh? Però bueno, això és una manera de parlar de jubilat, eh? Perquè... I... Això, aleshores, ara hem de recollir... I el següent taller que farem serà passar-ho en 3D. I en 3D és xulo perquè es veu representat, però la cosa es complica. I tot el que us hem plantejat ara, jo crec que es pot fer a l'ESO bastant a qualsevol dels cursos, no? Potser un tercer, potser un quart, però bueno, el segon es podria arribar a fer. Però l'altre ja es complica bastant i és totalment obert, eh? El problema és superobert. Digues. També pensem que, és que tenen alumnes que estan en cursos o preparació, que tenen matemàtiques avançades, són petits però volen explorar coses a part de les classes també aniria bé. Estan sí, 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 molt sí. Poc atesos aquests alumnes. Per estirar més. Exacte. Doncs molt bé. Aleshores, bueno, hem de recollir això. Bueno, fem un aplaudiment i... Sí, els imants són de retorn, eh? Sí. I ara...